A mitjans del segle XVIII, els castellarencs havien d'anar obligatòriament a sentir missa a l'església parroquial de Sant Esteve de Castellar a Castellar-Vell, la qual cosa suposava un gran trasbals de temps. Això va fer que els habitants d'aquells moments de Castellar, que llavors s'anomenava Tolosa, demanessin que en el nucli de població es construís una nova església parroquial, ja que la que existia, que era una romànica dedicada a Sant Iscle i Santa Victòria, que eren els antics patrons de Castellar, era molt petita i no podia albergar la població de Castellar. D'aquesta manera, el 1771 es va obtenir el permís per construir una nova església barroca i que albergués el que era la totalitat de les 177 famílies que s'agrupaven al que avui coneixem amb el nom de Casc Antic de Castellar. La construcció de l'església de Castellar va començar l'any 1874 i es va allargar 8 anys, fins al 1892. L'Ajuntament no es podia fer càrrec del cost de la construcció de l'església i qui sí que se'n va fer càrrec va ser la vídua Tolrà, doña Emília Carles, que va sufragar la totalitat de l'església, que en pessetes va tenir un cost de 700.000 pessetes. Com a fet anecdòtic, la senyora Tolrà, quan es va acabar la construcció de l'església, com a mostra d'humilitat, el que va voler és escombrar ella sola tota el que és l'església parroquial. L'obra es va encarregar a un arquitecte, a Joan Martorell, i amb el suport de l'arquitecte de la família Tolrà, que era Emili Sala Cortès. Bàsicament, l'església va ser coneguda com la Catedral del Vallès per la seva grandiositat i per la seva majestuositat, i es pot dir que és un dels exemples del neogòtic català amb aires afrancesats més important que hi ha al país. La part inferior de la façana està construïda amb pedra de Castellar i el demés són panots que imiten la pedra, encara que no ho és. A la part superior de la porta, el que coneixem com el timpà, aquí es pot veure la devoció mariana del poble de Castellar. És el dia en el que s'inaugura l'església parroquial, on es veu tot el poble de Castellar. Es veu l'església a mà dreta i és el dia de la seva inauguració. Llavors es veu sobre un pedestal on hi ha l'antic escut de Castellar, el del gos i la campana, que representa a les famílies Meca i Clascarí. Es veu la Mare de Déu i al voltant tot el poble de Castellar. A mà esquerra es veu un senyor en el que hi ha un nen que li agafa la cama. Aquesta seria la representació del senyor Josep Tolrà, que malgrat que ja feia uns anys que era mort, la seva vídua el va voler representar com un dels homes importants de Castellar i que també va portar la construcció de l'església parroquial. Durant la Guerra Civil, l'església va intentar ser saquejada per forces incontrolades de Terrassa, però la participació del conseller Ventura Gasol ho va evitar. Tot i així, durant 3 dies van cremar diferents elements litúrgics a la plaça Major. El 37, l'església parroquial es va convertir en mercat municipal i l'altar major es va convertir en la parada de peix i a partir del 38 l'església es va convertir també en un centre de reclutament de soldats, en el CRIM 15, i aquí hi estaven estejats soldats i va resultar molt malmesa degut a que hi feien foc i que hi feien la vida, era com un aquartelament. Aquí tenim enterrat a doña Emília Carles Tolrà i també el seu confessor, el doctor Pujol, i després també a Emili Carles Tolrà i la seva dona. I en el que és la part central hi hauria el senyor Josep Tolrà i també la seva primera dona, que és Antònia Prims. Així doncs, us convidem a venir a l'església, a veure-la amb uns altres ulls, del que nosaltres habitualment la podem veure, i admirar-la no com només un element religiós, sinó també com un element històric, on pràcticament tots els castellarencs hi som representats.